We'll be right back.
l'escola de Sant Roc. Ens hem reunit aquí per celebrar la festa de la convivència. Enguany és un any olímpic, per això aquesta festa la dedicarem a esports olímpics. Els Jocs Olímpics són un esdeveniment esportiu internacional celebrat durant els darrers 16 dies d'un període de 4 anys anomenat Olimpiada. Iniciats a l'antiga Grècia, van ser recuperats a la fi del segle XIX. Els primers Jocs de l'era moderna s'organitzaren a Atenes el 1896. Actualment se celebren els Jocs Olímpics cada 4 anys. Els Jocs Olímpics d'aquest estiu, 2012, tindran lloc entre el 27 de juliol i el 12 d'agost a la ciutat de Londres. Londres serà la primera ciutat a ser anfitriona de les Olimpiades 3 vegades. Ara, doncs, que ja sabem que són els Jocs Olímpics, us animem a tots, nens i nenes, a participar de les Olimpiades de l'escola. Apa, a passar-s'ho molt bé!